Rubí és evident que és una ciutat industrial. I no només això, sinó que Rubí serà industrial o no serà. Jo, si sóc alcalde d'aquesta ciutat, a mi el que m'interessa és que els ciutadans d'aquesta ciutat tinguin llocs de treball, que tinguin feina. Rubí té el primer pol industrial de tot Catalunya, el segon de tot l'Estat. Rubí hauria de ser, i ho dèiem abans a la premsa, hauria de ser un exemple. Rubí hauria de tenir una centralitat industrial envejable, una centralitat industrial que ens permetés potenciar aquest sector, des de la formació, l'acompanyament, la recerca, un espai firal, tot allò que generi sinergies positives per a la nostra ciutat, un espai de transformació urbana. Aproximadament el 40% de les persones treballadores a la nostra ciutat ho fan als nostres polígons industrials. Això és com la vostra marca. Vosaltres esteu convençuts i heu de ser els primers que esteu convençuts que el vostre producte, que la vostra marca és un producte d'una marca guanyadora i que treballeu perquè sigui possible i perquè surti al mercat i la gent li agradi allò que feu i quan ho tingui realment li agradi i que allò que heu explicat després doni respostes a les expectatives. Això és el que fem nosaltres.